El corrent elèctric, circuits en sèrie i en paral·lel. Els receptors, és a dir, per exemple, les bombetes, que formen part d'un circuit elèctric, poden estar connectades de diferents formes. En sèrie, circuit en sèrie. Quan un circuit, els diferents receptors, en aquest cas bombetes, estan connectats un darrere un altre, veiem el cable que surt del born, en aquest cas deu ser positiu, i connectem una bombeta i a l'eixida un altre cable que va connectat a una altra bombeta, a l'eixida un altre cable que va connectat a una altra bombeta i l'última bombeta, el cable, torna al bord negatiu. Quan els diferents elements estan connectats un darrere un altre, diem que és un circuit en sèrie. Circularà a la mateixa intensitat per tot el circuit. Podem imaginar-nos que si això foren gotes d'aigua que estan circulant, el cabdal que circularia per aquest tub seria el mateix. Circuit en paral·lel. Els diferents receptors d'un circuit estan connectats en paral·lel quan cadascun d'aquests estan connectats tant al pol positiu en l'entrada com al pol negatiu en l'eixida. Així, el voltatge que alimentarà els electrons, la força, la pressió dels electrons serà la mateixa a l'entrada dels receptors. Així tenim tres bombetes connectades en paral·lel i el voltatge que les alimentarà dels electrons serà el mateix per a les tres. Tot i que pot donar-se el cas que si cada bombeta ofereix una resistència diferent, la intensitat que passarà per cada bombeta serà diferent. En el cas del circuit en sèrie, la intensitat, la quantitat d'electrons que passen per cada bombeta és la mateixa. Però aquí, si la resistència de cada bombeta és diferent, passaran la quantitat d'electrons que passa per cada bombeta canviarà. També pot donar-se el cas d'un circuit mixte, en el que combinem el circuit en paral·lel, en aquest cas, i en sèrie. Fins aquí.